de Vallúrba obertes per tothom, perquè no només els que estiguin aquí inscrits puguin gaudir del que és el nostre treball, sinó de tota la gent, sense límit d'edat. Vull dir que això és obert per tothom, perquè és molt important la integració també generacional. És a dir, que el que vinguin nens, joves, pares i avis en un festival, sigui el que sigui, és molt important perquè això sí que fa societat, això sí que fa pinya. Farem també jornades festives especials, com pot ser Halloween, com va ser el dia de Sant Jordi. I si no, mira, intentarem alguna, és igual, de tant en tant anirem fent coses amb activitats diferents, però no només les 3-4 hores de la tarda, no, que ens agafin més hores, perquè ara comencem la tardor i la tardor és una mica trista i més pels joves. Intentarem que hi hagi cada poc temps coses noves i que la gent volem també idees de la gent, vull dir, per poder anar fent coses. Que això ja ho fem, per xarxa, fem enquestes per xarxa, però volem que la gent vingui aquí i ens digui escolta, per què no podem fer això? I nosaltres mirem la viabilitat, vull dir que no hi ha cap problema.